Hola, bona tarda. Avui Vallirana Televisió entrevista l'alcaldessa de Vallirana. Bona tarda, alcaldessa. Hola, bona tarda. Quina és la situació a Vallirana pel que fa al coronavirus? Bé, jo, mira, el primer de tot, ara que tinc aquesta oportunitat d'adreçar-me als valliranencs i valliranenques, és donar el meu pèsam, el meu condol, amb aquelles famílies que han patit més intensament aquesta crisi del Covid-19. Llavors, vull els meus ànims i el meu recolzament i de tota la institució que represento i de tot l'insistori amb aquestes famílies, que són també la nostra prioritat. També donar tot el meu, una abraçada molt forta a totes aquelles persones que ara mateix també estan en confinament, però a més tenen símptomes i ho estan passant veritablement malament aquests dies. I a més, si passem al que serien les dades, a dia d'avui el nombre de casos que des del Departament de Salut ens comuniquen seria de 42 positius de persones del nostre municipi i de 8 defuncions. A nivell sanitari, el que més ens preocupa és l'expansió del virus i per això, tal com diuen totes les autoritats sanitàries, el més important és seguir les normes de confinament, estar a casa i evitar que aquest virus es pugui propagar. A banda d'aquests consells i de totes aquestes actuacions que ha de fer la ciutadania, des del punt de vista de l'Ajuntament, quines actuacions s'estan fent a nivell sanitari? Bé, des del primer moment el que vam fer va ser constituir el centre d'emergències municipal i des d'aquí fem un seguiment molt exhaustiu de tota la situació. Hem establert 4 grups, el grup sanitari, el grup assistencial, el grup logístic i d'empreses essencials i també el grup d'ordre. I amb això anem coordinant totes les actuacions. A nivell sanitari, jo crec que de les actuacions més importants que ja vam començar a fer des de la primera setmana va ser el tema de desinfeccions a nivell de carrer. Amb això estem treballant amb l'empresa amb la qual habitualment fem el que és tota la neteja viària perquè facin un reforç d'aquesta neteja de tots els espais públics. A més, aquí també hem comptat amb la col·laboració i hem d'agrair molt la col·laboració de les entitats, però també d'empreses privades que s'estan volcant en ajudar i donar el seu granet de sorra per poder passar aquesta crisi. Llavors, el que estem fent també són neteges específiques a les residències d'avis, seria als entorns d'aquestes residències, també a l'espai de Creu Roja, instal·lacions municipals, els cotxes també municipals, tot el que seria el mobiliari urbà, parades i zones més comercials on hi ha persones que van a fer aquestes compres de productes essencials. A més, ja aquesta setmana també hem iniciat unes neteges als carrers de tots els barris. Llavors, aquí ens estan ajudant diverses empreses del municipi, a les quals agraïm molt aquesta col·laboració. En aquest sentit, també hem estat treballant amb empreses municipals i amb voluntaris que han posat a disposició de l'Ajuntament mascaretes de tipus de tela o d'algun altre material que també hem pogut distribuir en diferents àmbits. Els voluntaris, per tant, són clau en aquests moments. Parlaves també d'entitats, Protecció Civil, Creu Roja. Sí, jo crec que amb aquesta crisi està sortint el millor de moltes persones i aquesta voluntat de cooperació i de sumar per poder tirar endavant i sobretot poder assistir a les persones més vulnerables. Llavors, jo vull fer un esment molt especial a Protecció Civil, que està treballant molt i força per poder ajudar des de portar les targetes menjador amb aquells usuaris que teníem al municipi, com també donar recolzament, aportar compres, temes de farmàcia amb persones vulnerables. També tota la feina que s'està fent des de Creu Roja amb el rebost solidari, que també han aconseguit molts donatius d'alimentació fresca i que estan fent també una tasca increïble. I també l'ADF, que s'ha incorporat amb aquestes tasques de desinfecció i també en l'última setmana també aquestes tasques d'animar i de poder anar a celebrar aquests aniversaris dels nens i nenes menors de 12 anys del nostre municipi.
Que ens consta que la gent ho està rebent amb molta alegria i sobretot els menuts que els vinguin a felicitar a casa. Sí, la veritat és que, pel que hem vist, els vídeos, les fotografies, jo crec que és un tema que s'està agraint i jo sobretot vull agrair a aquestes entitats que també posen el seu temps i per poder fer això i ens donen una mica d'alegria en aquests dies de confinament. Un dels neguits també de la ciutadania durant aquests dies ha estat el tema dels ajuts econòmics, a veure què passava amb els tributs, amb les taxes. Es va fer públic fa unes setmanes, però realment quins ajuts s'estan preparant de cara a la ciutadania? Bé, en aquests dies el que també hem vist és que hi ha diferents ajudes per part de l'Estat, per part de la Generalitat. Llavors, a nivell del municipi, el que hem fet és unes primeres mesures, que era tot el tema dels impostos que estaven en vigor. Llavors, aquí hi ha un aplaçament i també un endarreriment del que serien les dates de cobrament. La més immediata que teníem era l'impost de vehicles i aquí es retrasa fins al juny el seu pagament i també el que seria el càrrec en compte. D'altres tributs també hem fet la suspensió, com per exemple les taxes, els preus públics de llars d'infants, del casal de joves, altres, els cursos d'anglès, etc. I també farem unes reduccions d'impostos de taxa d'escombraries comercials, òbviament, per aquests dies que no s'està utilitzant aquest servei. Més a nivell del que seria l'impost de béns immobles, l'IBI, i la taxa d'escombraries a nivell general, estem treballant amb Diputació de Barcelona, amb l'organisme de gestió tributària, per tal de poder fer una modificació del calendari fiscal i altres mesures que hem fet de recolzament econòmic és un avançament del pagament de les factures per autònoms i pimes, d'aquelles factures que paga l'Ajuntament, i també tenir a disposició tot l'assessorament des dels nostres tècnics de la casa mestra, ara ho fan des de casa, però donar aquest assessorament a aquelles persones, autònoms, pimes, també persones que estan buscant demandes d'ocupació o que han estat en un ERTO, per poder donar aquest assessorament. Aquesta entrevista l'estem fent de manera telemàtica. Com a alcaldessa, com està sent la gestió d'aquesta crisi, així a distància? Bé, el meu dia a dia és estar davant de la pantalla de l'ordinador a casa. Em trasllado a l'Ajuntament un dia a la setmana per algunes signatures de documents que, pel que sigui, encara són a mà i estic a casa. Llavors, també això és el que demano a la ciutadania, que estiguin a casa perquè és la millor manera d'evitar els contagis. El meu dia a dia és això, davant d'una pantalla fem moltes hores, moltes reunions telemàtiques, i per mi no està sent fàcil, és a dir, entenc perfectament la desesperació de la gent, perquè a mi, jo personalment, que m'agrada molt anar a córrer per la muntanya, estic patint, i de fet he començat a córrer al passadís de casa i realment no és el mateix, òbviament, i per mi també està sent molt difícil. Però llavors tenim que a les 8 del vespre surto, al igual que tots els meus veïns del blog, on vist, aplaudint, i són uns minuts de reconeixement a totes les persones que ara mateix estan en primera línia, que estan a la trinxera, sobretot el personal mèdic i sanitari, però després a tota la resta de persones que ens garanteixen uns serveis essencials. Sobretot aquí vull traslladar la meva admiració i reconeixement a totes les persones del comerç de Vallirana que estan donant el 200% perquè a Vallirana no falti de res i puguem tenir tots aquests aliments, aquests productes de primera necessitat. Llavors aquí és això, tot el meu reconeixement. Molt bé, alcaldessa, sabem que ara en breu té una altra reunió. Un missatge final de cara a la ciutadania de Vallirana? Bé, el més important és quedar-nos a casa, sé que costa, però molts ànims i jo espero que en les properes setmanes puguem tenir més notícies positives i deixem enrere aquesta situació. Gràcies. Molt bé, alcaldessa. Bona tarda. Gràcies. Bona tarda.